¿Dónde vas? Come on, Steve, you're waiting for you. Oh, I don't know, Eve. Why can't we just hang around here for a while today? You can help me paint and we can listen to some good music. It'll be fun. It's not your idea of fun. I want to be with people. Oh, What's wrong with that, Steve? nothing. Oh, come on, you'll have a good time. Hurry up and get on your shorts. Loco, loco. T'has fet mal? Pues després d'anar al resort a veure el Lito i a la Míriam, vam haver de tornar a Tuxtla, que és el lloc on estàvem. Amb tot el trasbals d'anar des de Tuxtla fins a Cancún, de tornar de Cancún cap a Tuxtla, ens vam haver de donar brillo per vindre i després del vol vam agafar un autobús nocturn i bueno, Posen moltes pel·lícules molt dolentes sense parar, amb el volum superalt i que l'aire condicionat també va a tot drap. Però més enllà d'això, guai. hi ha un abans i un després del resort, perquè quan estàs al resort i t'estàs queixant de tot lo xungo que té el resort, sembla que mica en mica se't va oblidant com estaves viatjant fins al moment. I aquí és quan vam arribar a Sant Agustinillo. Que era el lloc de platja del Pacífic on teníem la caseta llogada, un Airbnb. Perquè era una cabanya de primera línia de mar, però era un drama. Perquè al final vam triar l'Airbnb més barat, perquè volíem estalviar pasta després d'haver anat al resort. Llavors, què passa quan estalvies pasta? La porta, per exemple, no s'obria ni es tancava, però estava feta una merda. I clar, com que la porta era un puto infern d'obrir i tancar, i deixàvem la porta oberta, doncs cada 2 per 3 venia el gos xancles i es ficava dins a dormir a la fresca. Pues el gos fins a dins i allà dormint on estàvem nosaltres i era en plan, tio. Que tampoc posava l'anunci d'Airbnb que et tocava gos obligatori. Xancles! Entrem a dins i resulta que era superpetit Guarden tot de trastos seus allí. i el lavabo no tenia porta. I aleshores a l'habitació i al lavabo. I nosaltres portem 17 anys junts, però ens agrada tindre una porta al lavabo i allí no hi havia porta. Un llitet bastant petit amb mosquitera. Del llit, així, d'Aïssa, jo, el Bruc, patades, em donen una patades tota la nit, com dient, pira, pira. Fotia una calor que flipes. Té la mosquitera més ventilador, que és dormir així, amb una xarxa aquí, com un peix. I la primera nit estem dormint i de sobte escoltem i dic, hòstia, un antro, o sigui, bastant cutrongo. Bueno, en tot cas, Sant Agustinillo, jo crec que molt bé. Sant Agustinillo és un lloc on bàsicament només hi havia mexicans de vacances i algun guiri suelto també por ahí. Estàvem a la mateixa platja, a sota teníem un restaurant que era de la mateixa penya que gestionava l'Airbnb, super lents, però es menjava molt bé. I això va ser el nostre temps a Sant Agustinillo. Mal wifi, un gos que no volíem, un apartament de merda, sense portar al lavabo. Vam anar a Mazunte, és al costat. Està un quart d'hora caminant, estàs a Mazunte. I
i vam anar un dia que vam anar amb una excursió d'aquestes que vas amb una barca i vas a veure dofins i tortugues. Que això va estar molt guai perquè les vam veure i mola. De cop i volta estàvem allí i el pavito que anava allí a la barca es tira així com un loco i trinca una tortuga, no? Agafar la tortuga. I que no vull agafar la tortuga. Vull dir, em sembla que deuen estar prou ratllades les tortugues de sentir la barca, saps, passant-li pel costat com perquè et tiris tu allí, la trinquis i toca-la. I que no la vull tocar, perdona, li va semblar raro que no volgués tocar la tortuga. Em vaig acostar per això a mirar. El Bruc es va dormir bona part del trajecte, però llavors, en les oportunitats que teníem de llançar-nos a l'aigua per fer una mica de snorkel o per lo que fos, llavors estava despert. I si la Isa o jo anàvem a l'aigua, es posava a plorar i a cridar com un animal perquè no anéssim a l'aigua, o saps que és en plan, Pau, tio. O igual ell pateix perquè es pensa que no sabem nedar i veu que ens tirem a l'aigua i pensa, ojo, que es mataran i no se n'estan enterant. No ho sé, complicat tindre fills, no saps el que pensen. I res, després vam veure dofins, que és molta estona mirant al mar i veient el mar sense més, i de cop i volta sortia un dofinico que treia les aletes així, després passaven per sota el barco. No és lo espectacular que veus a les pel·lis d'una manada de delfinicos allí saltant. Surt un delfinico de tant en tant. Que s'amaga, passa per sota. I a vegades fem coses i no sé si les hauríem d'haver fet. Bueno, en aquest cas, dels dofins i les tortugues no va estar mal. Sant Agustinillo, clar, és que allò de la platja t'ha de molar molt i a mi especialment, bueno, em cansa una mica. El mar d'allà molt guai perquè és el Pacífic i mogollon d'onades i com molt viu, la sorra negra d'aquesta superfina. El Bruc va jugar moltíssim. I divertit, però bueno, allò que al final ja tanta platja em canso. I llavors torna a agafar el taxi fins a Pochutla. I llavors un altre autobús de 9 hores 50 fins a Oaxaca de Juárez, que és la capital de Oaxaca. I molt maco, ens va agradar moltíssim. És una ciutat més gran que les petites que hem visitat així colonial, però que encara té l'encant aquest de cases molt boniquetes. Després de la caldufa arriba la calma i llavors allí a Oaxaca s'estava bé i podíem anar amb pantalon llarg, pel matí feia fresqueta. I va coincidir que feien un festival que li diuen la Guelaguetza, que és un festival de folclor oaxaqueño que venen de les 8 regions de Oaxaca i ahir van tots allí amb el seu traje de l'esbart folclòric i pues, hi porten el seu papeo, que la veritat tots fan tortites. Uns les fan dolces, les fan salades, els altres fan unes més primes, les altres fan més gruixudes. I després porten xutxes, porten mezcal, els que fan mezcal, i van repartint. Ells en plan, ara t'ensenyo com ballo. Titiri, fan el seu baile. I després agafen unes peroles, jo què sé, i van tirant. Papeo, van agafant, tirant bossetes i tot. També fan desfilades tocant música i fent ballar com un superglobus que tenen, que no sé com es diu, però que és com
l'emblema de les festes, i el van rolant allà i amb gegants i va molar molt. Un dia al despiste vam trobar un desfile pel carrer, sense públic, O sigui, anàvem nosaltres caminant pel carrer, que anàvem cap a un parc. I de sobte ens vam trobar allà al mig d'una desfilada que ens començaven a repartir coses, sobretot pel nen, el güerito. Nen blanc i ros, li fa molta gràcia això, li porta bona sort, li toquen al cap sempre, i llavors ja tothom ens volia donar coses, i vinga pa, i vinga tortilles, i vinga mezcal, i vinga no sé què, i vinga fotre-ho a sota del cotxet, niqui, niqui, niqui. I el Bruc allà en plan, uah. I amb música, i va ser superxulo. I vam anar al parc. No, loco. Visita el columpio. Uepa! Ai. I de cop i volta va veure que per allà al parc es podien llogar cotxes d'aquests elèctrics de nen petit. Heavy és que el Bruc, gràcies o per culpa de la nostra deixadesa com a pares, quan el deixem a l'iPad, deixem que navegui ell, i és l'algoritme de YouTube el que està educant el nostre fill. I llavors, sempre el pillo que està veient vídeos d'uns nens russos que van amb cotxes d'aquests, que tenen tota la gamma de cotxes, tenen el 4x4, el de la Barbie de 4 places, el Rayo McQueen, i el no sé què, i allí estaven tots, i li devia explotar el cap de dir, estic a YouTube? Anàvem tot el séquito de nens. Gira el volant, molt bé, així, gira el volant. I ell anava amb el carrito aquell, sense tocar el volant, només mirant les rodes, mirava les rodes, i tot el séquito al darrere de nens amb piruletes. Apreta! Ai, sí. I clar, què vam fer? Vam tornar 4 dies a que el Bruc es pugés als cotxets. Ja he dit que a Sant Agustín i jo vam menjar bé, però és que després vam anar a Oaxaca i vam seguir menjant molt bé. Vam trobar un lloc que es diu Cabuche. We can listen to some good music. Cuinaven superbé i de preu estava raonablement bé. Vam menjar allí 4 vegades. What's wrong with that? I allí vaig menjar tacos dorados, vaig menjar tlayudes, pozole, vaig menjar de tot. No sé, estic molt gordo i estic bevent molta cervesa. Però ara tinc el propòsit de deixar d'estar gordo i deixar de beure cervesa. Quan sortim de Mèxic deixo de beure birra. Durant un temps. Pues res, i això és una mica tot el que hem fet. El següent vídeo és el viatge pel Yucatán que estem fent amb ma mare i la seva cosina Rosa. I ja està. El salmón! El papa fa el salmó fora de l'aigua.